Ha estat comitè científic i organitzador de fins a 42 congressos internacionals, és membre de comitès editorials de revistes, ha fet gairebé 80 xerrades en congressos internacionals, plenàries, invitades, seminaris. Ha impartit 12 cursos avançats també arreu del món. Ha tingut 9 estudiants de tesi, 2 postdocs tutelats i ara mateix és la directora de tesis de 4 tesis més. Ha estat investigadora principal a més de 18 projectes, alguns d'ells nacionals, alguns d'ells estatals i alguns d'ells en col·laboracions internacionals. I respecte a la docència, doncs n'ha fet docència en disciplines les que vulgueu, des d'elements finits fins a anàlisi complexa, passant per teoria de la resurgència, a cursos bàsics, a màsters, on vulgueu. A més, com no he... Sembla com que tingui molt de temps, no sé, com ho fa. Ha fet diverses tasques de gestió i de servei a la comunitat de matemàtica. Tasques de gestió a l'OPC, com per exemple cap de Departament de Matemàtica Aplicada 1, membre del Consell de Govern, membre de la Comissió de Recerca, membre de la Comissió Econòmica, membre de la Comissió Avaluadora, a la CESPIDIU, no sé, les lletres ja no me'n recordo, CESAPIO, em sembla. Comitè d'avaluacions de premis, Ferran Sunyer Balaguer, Evarist Galois, Antonio Valle, junta directiva de la Societat Catalana, va ser la tresorera durant tot un mandat, és del comitè científic de l'XSMAT, del CRM, i a banda també comissions avaluadores de l'ANECA, de l'AGUR, dels projectes, de les càtedres, de Ramon y Cajal, en fi, tot un elenco de serveis prestats impressionant. I ell també fora de les nostres fronteres, com podeu veure aquí, el Research Council del Regne Unit i a Holanda. Vull dir, espectacular. Llavors, ens podeu preguntar per què, com és possible que faci tantes coses. Jo crec que és perquè en sap molt, treballa molt i és molt generosa. Tot i que jo a vegades penso directament que viu en una dimensió desconeguda on els dies tenen 36 hores, perquè si no és difícil d'explicar. I bueno, jo ja no tinc res més que dir, que per molts anys teré que disfrutis el teu congrés i disfruteu tots de la xerrada, que segur que serà espectacular. Hola. Bueno, m'he quedat una mica muda després d'aquesta introducció tan brutal. Evidentment, bueno, fes igual. Com va dir un dia el Carles Simó, no sé, va dir alguna cosa així com que això és més una qüestió de l'edat, totes aquestes coses que es van acumulant en el temps, no? Bueno, jo m'he preparat una xerrada divulgativa, o sigui que molts dels que esteu aquí, que sabeu molt més que jo de mecànica celeste, em perdonareu, perquè diré moltes coses a mitges veritats i segur de moltes coses que ja sabeu. Vale. El títol és Caos, el problema de tres cossos. Jo el que vull parlar, bàsicament, en aquesta xerrada, és de la resposta a aquesta pregunta. O sigui, nosaltres tenim tres cossos a l'espai, poden ser més, però quan ja veureu més cossos, més difícil, no? Tenim tres cossos a l'espai i pensem que només estan movent-se per la força de la gravitació universal, de les atraccions mútues entre ells, i el que volem saber és què passarà amb aquests cossos si deixem passar el temps, o què passava amb aquests cossos en el passat remot. No volem contestar la pregunta d'on seran els cossos demà, o demà passat, o què faran d'aquí a un any. Això és una pregunta més de les eines i els càlculs numèrics. Nosaltres el que farem serà una xerrada de sistemes dinàmics. Intentarem descriure com pot ser aquest moviment quan el temps sigui molt llarg. Aquesta és una mica la idea de la xerrada. Aleshores, aquesta pregunta ja se la feien matemàtics des de ben enrere, des de Copèrnic, de Kepler, de Galileo, de Leibniz, de Bernoulli. Aquí teniu una llista llarga de gent antiga i més moderna, que evidentment no és l'única, sinó que n'hi ha molta més.
Però és una pregunta que els científics rellevants es van fer, no? Com es poden moure els cossos, no? L'últim que he posat és Poincaré, a veure si això va bé aquí, no, això no va bé, bueno, és igual. L'últim que he posat és Poincaré, però... Això és com és que es veu a la tele? Bueno, és igual. Ara de cop i volta he vist que no hi ha pantalla grossa, no? Bueno, és igual. Aleshores, l'últim que he posat és Poincaré, perquè Poincaré va ser essencial en la manera de canviar la visió i entrar en aquesta idea que us estic dient de lo que és la teoria qualitativa, d'intentar entendre com són les solucions que fan, més que no pas calcular-les exactes. Vale. Aleshores, el moviment d'anacossos, que és el que nosaltres estem estudiant, he dit tres, però ja he dit, també potser parlarem d'N, quan en comptes de tres són quatre, són cinc, són sis... És un exemple clàssic de sistema dinàmic. Què vol dir això? Vol dir que és, tenim uns quants cossos, que són unes quantes posicions, unes quantes velocitats, i volem saber, en cada instant del temps, on estaran aquests cossos, què estaran fent. Tenim un sistema determinista, és la nostra hipòtesi de treball. Nosaltres suposem que aquests cossos s'atrauen per les forces de la gravitació universal, i si sabem les posicions i les velocitats avui, això està determinat pel futur per sempre més. No hi ha possible res que sigui random aquí, per tant no surt la paraula random en català. Aleatori, no hi ha cap cosa aleatòria, eh? Encara que parli de caos, aquest caos no és res aleatori, i com veurem aquí. Aquesta és una mica la idea i amb la que s'ha basat molt el progrés de la ciència, eh? Que en principi les coses són deterministes. Vale. Doncs si anem enrere, comencem a Kepler. Kepler, aquí he posat unes coses que he trobat per internet molt boniques, del sistema solar, no? Veieu el sistema interior, el primer cinturó d'asteroids, el sistema exterior, el Kuiper Belt, etc. I Kepler va ser el primer que va començar a observar que els planetes es movien d'una certa forma. La història que està aquí escrita és que ell treballava amb l'astrònom imperial, Tycho Brahe, i que el Tycho Brahe no se'n refiava de Kepler i no li deixava veure les dades. I no va, fins que ell no va morir, Kepler no va poder accedir a les dades bones i aleshores adonar-se'n que tots els planetes es movien d'una certa forma, no? I això va fer les seves tres lleis de Kepler, que tots sabem molt bé en aquesta sala. La primera llei diu, ell el que va veure és que tots els planetes feien el mateix independentment del planeta, independentment d'on estigués, de la massa, de tot, tots feien el mateix. Tots es movien amb elipses, aquí hem tingut exemple de dos elipses, no? Una que és més lila i una que és més blava. Tots es movien en elipses i el Sol estava sempre en un dels focus de l'elipse. Aquesta és la primera propietat que va observar. La segona propietat és la propietat de les àrees iguals, que diu que si tu agafes un instant de temps T i tu fas una línia imaginària del Sol al teu planeta i mires quin sector s'ha mogut, no?, amb aquest temps T, no importa on estigui el planeta de l'elipse, en el mateix temps T l'àrea, aquestes àrees sombrejades que en veieu dues, és la mateixa, eh? Per tant, això el que vol dir és que quan el planeta està més a prop del focus del Sol, doncs s'ha d'anar més de pressa, es mou més de pressa. La tercera llei és la llei de les harmonies, que dona una relació entre el període de les òrbites, perquè aquestes òrbites són periòdiques, no? Al cap d'un temps T, tornen a passar pel mateix punt una i altra vegada, i el semieix major de l'elipse que fan. És aquesta llei de que el quadrat del període dividit pel cub de l'elipse és una constant que és universal. Molt bé, ell va veure aquestes tres lleis i la pregunta fonamental des de Kepler és si les lleis són certes o no, no? Aleshores, la pregunta és, pot passar que després de molt de temps els planetes comencin a fer coses rares i no es movin en elipses, un se'n vagi lluny o xoquin entre ells, coses d'aquestes, o no? Bàsicament es seguiran movent en elipses, ja se sap que no són elipses, però bueno, anem a dir que molt prop d'elipses tota l'eternitat, no? Serem més o menys sempre així. Aquesta és la pregunta bàsica, no? I relacionada amb aquesta pregunta, he dit, aquest és un dels problemes fonamentals de la mecànica celeste i dels sistemes dinàmics, que és el problema de l'estabilitat. O sigui, estabilitat serà si el sistema no canvia massa les seves posicions, no? Inestabilitat serà quan algun fenomen d'aquests catastròfics pugui passar, d'acord? Vale, doncs, això era Kepler i ara hem d'esperar 100 anys a que aparegui Newton. I Newton fa unes noves lleis, que són les lleis de Newton, que tots coneguem també molt bé, i la que ens importa aquí és la llei de la gravitació universal, que diu que quan tens dues partícules, sempre jo parlo de planetes i coses d'aquestes com si fossin punts a l'espai. Sempre situaré el planeta en el seu centre de gravetat i per mi el planeta serà un punt. Bé, la llei de Newton ja sabeu què diu, no? Dos cossos a l'espai s'atrauen amb una força que és directament proporcional al producte de les seves masses, inversament proporcional al producte a la seva distància al quadrat. Aquí teniu un dibuixet que he trobat per aquí, no? Que diu,
que diu que la força, això és el mòdul de la força, si volguéssiu posar la força de veritat hauríeu de posar un vector, per tant hauríem de posar el vector força a dalt, el vector distància relativa a dalt, i a baix el mòdul al cub, però bueno, bàsicament és el que diu això. No? Aquesta llei de Newton es va verificar al laboratori Cavendish el 1798, 100 anys després que ell ja la digués, i ja quan havia mort feia 70 anys, bàsicament. Vale, aquesta és una llei que ens dona una quantificació de com aquests cossos a l'espai s'atrauen, no? Per tant, aquí ja podem posar bastantes matemàtiques. Però encara necessitem una altra llei, que és la segona llei de Newton, que el que diu és que quan a un objecte se li fa una força, no? Bueno, la resultant de diverses forces, l'objecte es mou i es mou amb una acceleració que verifica aquesta propietat, que és que la força és massa per acceleració, que és la llei, la segona llei de Newton, que tothom coneix també, no? Per tant, si nosaltres ara ens anem amb els nostres cossos, que estan a l'espai, tenim Q sub 1, Q sub 2, Q sub 3, N cossos, cada cos té tres coordenades, que aquí li he posat X i Z, veieu, aquest és el primer cos Q sub 1, té tres coordenades, X sub 1, Z1, perdó, I sub 1, Z1, el segon en tindrà tres més, etc etc. I aleshores sabem que com que es van movent amb el temps, seran funcions de T, totes les coordenades seran funcions de T, d'acord? La derivada d'aquestes funcions de T serà la velocitat del cos, la derivada de l'espai respecte al temps, i l'acceleració, que és la derivada segona, perquè és la variació de la velocitat. Per tant, la llei de Newton, si l'apliquem al primer cos, dirà massa per acceleració, massa 1 per Q sub 1 segona, igual a una força. Aquesta força que serà, aquí a la dreta hauria de posar totes aquestes forces que venen de tots els altres planetes, que surten les masses dels planetes, les forces aquestes de gravitació universal sumades, no les he posat perquè és un follon de fórmula, I això per cada cos. Per tant, aquí tenim el que s'anomena una equació diferencial. No sabem quan val la Q sub 1 de T, bueno, la X sub 1, la Y sub 1 i la Z sub 1 de T, però sabem una relació entre la funció i les seves derivades, perquè a la dreta, la funció F1 que tenim, hi apareixen la Q sub 1, la Q sub 2, la Q sub 3. Per tant, tenim un sistema d'equacions diferencials de segon ordre. Okay. Aleshores, què volem saber? Nosaltres volem saber la solució d'aquest sistema. El que ens interessa saber és quan val Q sub 1 de T, quan val Q sub 2 de T, etc etc. Per tant, tenim unes equacions que es diuen com evoluciona el moviment de les partícules, però el que ens interessa saber és si les podem resoldre i podem saber la solució d'aquests sistemes. I si la resposta és que sí, quan tinguéssim unes posicions i unes velocitats... Aquest sóc jo? Ah, no, és fora. Vale. Unes posicions i unes velocitats inicials, podríem saber la solució en qualsevol moment del temps i podríem verificar si les lleis de Kepler són certes o no, per exemple. Bueno, aleshores, per començar a pensar si això és possible o no, estem molt enrere amb la història encara, pensem en dos cossos. Imaginem-se que en el món només hi haguessin dos cossos. És una aproximació absurda? No, perquè si tu penses en el sistema solar són molts de cossos, però hi ha un que té una massa molt gran, que és el Sol. Els planetes tenen una massa petita, per tant, totes les forces d'atracció que actuen sobre el meu planeta Terra, la que més importa és la del Sol. No? Per tant, una primera aproximació és dir, oblidem-nos de la resta de planetes, no? I anem només a mirar dos cossos. Vale, doncs si tu escrius les equacions de dos cossos, aquí estan. Massa per acceleració, aquí està la força, inversament proporcional a la distància al quadrat, la força és la Q2 menys Q dividit pel mòdul al cub, i pel segon cos, teniu la mateixa, tot igual, però amb el signe canviat, no? Perquè evidentment una va cap aquí, l'altra va cap allà. Aquestes són les equacions, són 6 equacions diferencials de segon ordre, vale? Perquè Q sub 1 té 3 coordenades, Q sub 2 3 més, 6 equacions diferencials de segon ordre, no lineals, perquè en el denominador teniu la norma euclídia que està aquí escrita, el cub, o sigui que això no és lineal, si veu fer dos quan éreu joves, una equació no lineal ja no se sap resoldre, 12 juntes encara menys. Perdó, són 6, però quan les passeu a primer ordre són 12. Per tant, no us esperaria pensar que no, que això no té manera de resoldre's, però resulta que sí, que és molt fàcil resoldre el problema de dos cossos. I la idea és molt tonta. En comptes de pensar en els dos cossos per separats, penses en el centre de masses. El centre de masses té aquestes coordenades, Q és el que li he dit R mayúscula, i és molt fàcil de veure que el centre de masses sempre té derivada segona 0. I per tant, és una recta, es mou rectilíniament, si saps les posicions inicials i les velocitats, ja tens el centre de masses. I l'altra cosa que busques és l'equació del vector relatiu. No busques Q1 ni Q2, sinó Q1 menys Q2. Que això, si ho penses bé, és com si tu tinguessis un cos quiet i miressis l'altra cosa respecte a aquest, que és el que realment Kepler veia, no? El Sol quiet i els planetes al seu voltant.
Vale. R de T verifica unes equacions que tampoc són lineals, però bueno, si és, com que aquí sou tots del gremi, doncs molts, això és un sistema hamiltonià, es pot integrar, en fi, es pot integrar, anem a dir-ho així, eh? I de fet ja ho integraven sense saber hamiltonians. Per tant, això es pot saber, es poden saber les posicions, es pot saber tot, i de fet, aquí no es veu? Ah, no, aquí sí. Es pot calcular les solucions, es pot fer tot, i el que veus és que en el cas de dos cossos només poden passar aquestes coses que hi ha aquí. I una és moviments hiperbòlics, la R, recordeu, és la distància entre els dos cossos, que se'n va infinit, en el futur i en el passat, són aquests, aquesta línia blau marí. Parabòlic, que vol dir que els cossos se'n van infinit, però la velocitat se'n va a zero, o sigui, cada vegada més lentament. Elíptic, quan els cossos donen voltes al voltant un al voltant de l'altre. I el cercle, que és un cas particular. Per tant, efectivament, Kepler tenia raó en aquest cas, perquè evidentment ell només veia les coses que es podien veure. Les que se'n van infinit no es veuen, no? Però el que veus aquí és que els cossos fan el mateix en el futur que en el passat, és la primera cosa que veus, i a més, les lleis de Kepler són veritat. Per tant, després d'això, els astrònoms, els matemàtics, es van preguntar si potser també es podia integrar el de 3, no? Ja que s'havia pogut integrar el de 2. I bueno, són moltes més equacions. Newton ho va intentar, perquè ell volia entendre el sistema no planetari, sinó Sol, Terra, Lluna, no se'n va sortir. No podien, però el que he llegit és que cap al segle XIX, jo no sóc un expert en història de la matemàtica, però la creença general és que sí, que allò s'havia de poder integrar. I de fet Laplace va usar uns resultats de Lagrange i es va creure que havia provat que el sistema de cossos era integrable, perquè bàsicament es va equivocar i el que va fer va ser despreciar les interaccions entre els planetes. Per tant, estava integrant no un problema de cossos, sinó sol i un altre, que això tots són integrables, clar. Per tant, aquesta va ser, bueno, una mica, era en unes altres èpoques, la gent feia uns càlculs horrorosos sense ordinadors i sense res, vull dir. Vale. Aleshores, estaven amb aquesta dinàmica i es van fer una altra pregunta, que és la pregunta de l'estabilitat, que és la que ha perdurat realment. La pregunta de l'estabilitat és dir, vale, potser no és veritat que el moviment és periòdic tot el rato, però potser no canviarà massa, això que us he dit al principi. No? Potser el moviment acabarà sent proper amb aquest moment, aquest sistema que teníem abans. I aquesta pregunta, evidentment, ja estava present al cap de molts astrònoms abans que hi haguessin matemàtiques posades aquí. I bueno, aquí teniu un paràgraf que he tret de, no sé de on hi ha, però que bàsicament deia això, no? Que després de Galileo i de Newton, més que de voler la gent integrar el problema, el que es volien era saber la resposta amb aquest problema de l'estabilitat, que és el que realment va perdurar i el que realment encara avui dia perdura. I també és important dir que tot aquest problema de fer va ser l'origen de la nostra àrea de recerca, que és la dels sistemes dinàmics. Vale. La idea fonamental és el que s'anomena la teoria de pertorbacions, és la següent. Pensem en el sistema solar, si voleu, teniu N cossos, tots interaccionen entre tots, però en primer ordre, de tots aquests termes de les forces que hem dit abans, el que importa és el Sol. No? Per tant, si nosaltres només considerem el Sol per cada planeta, tindríem N menys un problemes de dos cossos, vale? Que és el primer ordre del nostre sistema de veritat. Per tant, la idea és que el nostre sistema es pot aproximar per un altre que és integrable, que són tots aquests problemes de dos cossos. No? I bueno, aquest és el llenguatge dels sistemes dinàmics. I la idea fonamental és dir, vale, puc saber jo coses del sistema sencer usant que sé coses de l'integrable i que són els dos molt propens l'un a l'altre? Aquesta és la idea bàsica de la teoria de pertorbacions, que si la posem abstractament seria això d'aquí. Jo tinc un sistema, zeta punt, teta és la dimensió que sigui, no? En el problema de dos cossos eren 12 equacions, serà una dimensió molt llarga, és igual. El nostre sistema és un x0 més epsilon per un i. És a dir, jo tinc un epsilon que és un paràmetre. L'epsilon no és una variable, és un paràmetre, té un valor. Però si aquest valor és molt, molt, molt petit, en el fons, d'aquesta part dreta, el més important serà l'x0. Aquesta és una mica la idea. En el cas nostre del problema de... Bueno, ara hi anirem. O sigui, l'epsilon per i s'anomena la pertorbació. Quan epsilon és petit, direm que el sistema és proper integrable. Val? I la idea és sempre, i la idea que van tenir ja tota aquesta gent que estem parlant, és dir, bueno, podríem intentar, tots els que heu fet E2, veu que si el sistema depèn de paràmetres regularment, les solucions també,
Per tant, la idea bàsica és dir, vale, doncs anem a buscar la solució com una sèrie de potències en èpsilon. Anem a buscar la solució com una sèrie de potències i ja està, i integrarem el sistema d'aquesta manera. D'acord? I això, de fet, Newton ja ho va usar per fer el problema de tres cossos. Perquè en el problema de tres cossos, què és l'èpsilon? Doncs les masses M2 i M3, que són petitetes, és com si indiquessin un èpsilon davant, no? En tots els termes que porten aquestes masses. I ho va intentar fer aquesta, i això integrant, fent aquestes, això que estem dient. Per tant, aquí he posat aquesta conclusió. Per entendre el sistema solar, cal entendre els sistemes propers integrables. Vale, tot aquí hi ha una llista de gent que va intentar, no? Això que us he explicat, agafar el sistema de n-cossos, integrar-lo començant pel de dos cossos, fent desenvolupaments en sèries. Ballestras va calcular les solucions en forma de sèries, no vull imaginar el nombre de pàgines de càlculs que deurien fer. Aquestes sèries avui dia es diuen moltes vegades sèries de Lindstedt. Ell es creia que eren convergents, clar, perquè si fas una sèrie, amb la idea que tens al cap, en principi és que ha de ser convergent, no? I si fossin convergents seria com dir que el sistema és integrable, d'acord? Aleshores, de fet, he llegit també que just un any abans de morir, el Dirich li va dir a Kronecker que havia provat la convergència de les sèries. I va ser aquesta la història de que Mitat Leffler, suec, era molt amic del rei de Noruega, l'Òscar II, que em sembla que també era matemàtic, o havia estudiat matemàtiques o alguna cosa així, i el va convèncer de fer un premi per veure si algú demostrava que les sèries aquelles eren convergents i es podia integrar el problema de n-cossos. I bueno, el que provés la convergència doncs, tindria el premi, no? O, bueno, o que digués alguna cosa de la convergència. I el premi, de fet, deia això sobre l'estabilitat del sistema planetari. I aleshores va ser quan va aparèixer Poincaré. Poincaré va guanyar el premi. Bueno, és una història molt llarga, això del premi. Això el que em sap molt és l'Amadeu, però és una història molt divertida perquè va guanyar el premi, tenia un error. Aleshores li van fer pagar, havien començat la revista Acta Matemàtica, li van fer pagar la primera edició, amb ell amb el premi que havia guanyat, era un follon. Però l'important de Poincaré és que ell va canviar la perspectiva. Ell va canviar la perspectiva. O sigui, ell no va dir, bueno, ell va dir que el problema fonamental de la dinàmica era entendre els sistemes propers i integrables. Ell, el seu punt de vista és, no vaig a fer càlculs i càlculs i provar que les sèries són convergents, vaig a estudiar la dinàmica, vaig a veure què fan les solucions. Perquè saber com fa, que si el sistema ha de ser integrable, les solucions, quan les pintis, han de ser boniques, s'han de portar bé, són com les elipses, no?, del problema dels problemes de Kepler. I, de fet, amb el llenguatge més geomètric, teniu que pensar que si agafes el problema de Kepler i ho poses totes les dimensions, aquestes elipses, el que fan és un tort a l'espai de fases de dimensionament U. I el que molta gent intentava provar és que aquests torts, quan pertorbaves el sistema, seguien existint. I tot això és el que va donar lloc a el que avui dia tothom coneixem com la teoria camp, no? De la prova de la persistència d'aquests torts, d'aquestes solucions quasi periòdiques. Poincaré el que va fer va ser, en comptes d'intentar, va veure que en algunes zones de l'espai de fases no els sortia la prova, no? No els sortia a provar que aquests torts seguien persistint. Llavors el que va veure és que allà passaven altres coses. Va estudiar la dinàmica, va veure que hi havia unes òrbites periòdiques, que aquestes òrbites periòdiques tenien unes varietats estables i inestables, aquestes varietats s'intersecaven, va veure que les interseccions feien un follon allà a la dinàmica i va dir, això no pot ser integrable. O sigui, una mica aquest és el resum. Aquí hi ha la cita que he trobat del que ell va dir, però bàsicament va dir això que jo us he dit, que quan s'intenta veure, va veure aquestes dues corbes, que no eren res més que unes varietats estables i inestables, que s'intersecaven infinites vegades, que feien una mena de xarxa, que bueno, he buscat un dibuix a internet perquè n'hi ha tants, no? Però bàsicament el que va veure Poincaré és el caos, va veure l'existència de caos, va veure aquestes varietats que s'intersecaven transversalment, provocant que les òrbites semblava que es plegaven sobre elles mateixes, etc. I va dir, home, si aquestes sèries fossin convergents, si aquest sistema fos integrable, no veuríem això. I això ho feia sense ordinador, important. Es feia els càlculs, es feia els dibuixos, tot sense ordinador. I ell va dir que efectivament no podien ser integrable el problema de tres cossos així. Bueno, la seva prova no era correcta, ja ho he dit abans, de fet va guanyar el premi, després van veure que no era correcta, la va de fer un fallon, però les seves idees van ser fonamentals, això sí, d'acord? I són les idees que van diguéssim, engegar, no?, el que són els sistemes dinàmics, d'acord? La prova de si el sistema solar és estable o inestable encara és oberta, encara és oberta, perquè encara no se sap.
Però sí que ja hi ha resultats, hi ha molts resultats en aquestes idees de Poincaré, que es van desenvolupar molt més en aquesta, no, en el segle passat, als anys 60, per matemàtics tan rellevants com Kolmogorov, com Arnold, com Birkhoff, com Moser, com Smale, etc. Jo el que us vull explicar amb aquesta segona part de la xerrada és alguns resultats que sí que se saben, que s'han demostrat rigorosament, d'existència de moviments caòtics o d'un altre tipus de moviments en el problema de tres cossos. O sigui, fins ara aquí ha sigut una mica d'història del problema, etc. Ara jo us vull parlar de tres cossos. En tres en tinc prou, perquè dos hem vist que era integrable i tres anem a veure que no. Val? Tres cossos, vaig agafar, en aquest exemple que he posat aquí, són tres cossos al mateix pla. Perquè una cosa que és molt fàcil de veure és que si tu tens tres cossos al pla, amb les velocitats també en el mateix pla, això és invariant, o sigui, ja no sortiràs mai d'aquell pla. Per tant, té sentit pensar que ja estem en un pla i que els cossos només tenen dues coordenades en comptes de tres. Val? Per tant, tenim aquests tres cossos que els he dit aquí, Q1, Q2 i Q3, s'estan movent per les forces newtonianes, val? Tenen unes certes masses, i jo el que vull saber és els seus moviments finals, el que hem parlat abans. Vull saber què poden fer quan el temps va infinit o a menys infinit. Veurem que relacionat amb els moviments finals també parlarem de moviments caòtics. Aleshores, bueno, ja sé que molts aquí sou experts, però hi ha potser algú que no, aleshores deixeu-me que digui què vol dir caos quan es parla de caos en sistemes dinàmics, perquè així pel carrer hi ha una literatura una mica, no sé. Aleshores, a l'espai de fase és on nosaltres tenim moltes equacions, no? He quedat, no sé quantes, 18, 25, no sé què. Bueno, hi ha moltes reduccions en aquests problemes, reduccions per simetries, hi ha invariàncies per rotacions. O sigui que tu pots anar reduint el nombre d'equacions. En el cas del sistema pla, pots arribar a tenir-ne 5. I això és el que anomenem l'espai de fase. Vale? El cas restringit, aquí m'ho he saltat, el model restringit és quan consideres que un dels tres cossos no té massa. Un dels tres cossos no té massa no és un problema de dos cossos. Vol dir que dos cossos, el Q1 i el Q2, s'afecten per les forces de Newton i formen un problema de dos cossos. El tercer cos, com que ell no té massa, no afecta els altres dos. No els hi fa cap força als altres dos. Però els altres amb ell sí. Per tant, aquí el difícil és saber què fa el cos Q3. Val? Si estiguéssim en un problema de tres cossos, hauríem de saber què fan els tres cossos. Si estem en un problema restringit, el que ens interessa saber és el que fa el cos Q3. I Q1 i Q2 estarà movent amb les seves elipses de Kepler. Vale. Aleshores, quan jo dic que hi ha caos en un sistema, us he dit que es reduïa a dimensió 5, si estiguéssim en el cas restringit, de fet es redueix a dimensió 3, bueno, més o menys, estic una mica dient-ho així, molt simplificat, què vol dir caòtic? Vol dir que tu en el teu conjunt de solucions pots trobar un conjunt invariant. Què vol dir un conjunt invariant? Vol dir que si tu comences allà, tu no surts d'aquell conjunt mai més. Això és un conjunt invariant. I en aquest conjunt invariant han de passar tres coses. Primera, hi ha d'haver-hi una òrbita densa. O sigui, hi ha d'haver-hi un punt que quasi pràcticament recorre tot el conjunt X. D'acord? Una òrbita densa. Dos, ha d'haver-hi infinites òrbites periòdiques que també són denses. Això què vol dir? Que si tu agafes un punt, tant a prop com vulguis, sempre trobaràs una òrbita periòdica al costat. Aquestes dues propietats juntes ja fan de molt mal treballar. Perquè vol dir que quan tu agafis un punt del teu espai, com que mai tens res exacte en aquesta vida, seràs incapaç de saber si aquest punt està en una òrbita periòdica o no. D'acord? Perquè et podria donar la sensació que és periòdica, però en realitat està en la densa i està tornant molt a prop. Per tant, això és el que ja diem una mica que el sistema és caòtic. Això és la primera cosa. Però la tercera propietat, que és aquesta que la gent a vegades li diu l'efecte papallona, em sembla que és aquesta que li diuen l'efecte papallona, és aquesta propietat que diu, hi ha una quantitat A, que depèn del teu sistema, perquè si estàs parlant de cossos a l'espai, aquesta quantitat deu ser quilòmetres. Si estàs parlant de coses que passen en una reacció química, aquesta quantitat deu ser més petita, no? Però el que diu aquesta propietat és que tu agafa qualsevol èpsilon. I agafa, sempre hi ha dos punts que estan ben més a prop que èpsilon, tan a prop com tu vulguis, qualsevol èpsilon vol dir tan a prop com tu vulguis, i llavors hi haurà un temps T prou gran que quan facis la solució que comença amb un i facis la solució que comença amb l'altre, aquesta diferència és més grossa que aquesta. Això què vol dir? Vol dir que quan tu tinguis un punt i vulguis saber què fa aquella solució, no ho podràs saber mai, perquè
En realitat, mai agafaràs el teu punt autèntic, posem Z1. Però com que tu estàs fent aproximacions, càlcul numèric, simulacions, el punt que agafaràs serà Z2. Z2 menys Z1 serà tan petit com tu vulguis, agafaràs un error brutalment petit. Bueno, si tu el que vols saber és, jo us he dit que m'interessaven els comportaments asimptòtics. Si el que vols saber és el que passarà demà passat, no hi ha problema, perquè estaran properes les solucions. Però el que us diu això és que si esperes força temps, ja s'hauran separat. El que faci un i el que faci l'altre no tindrà res a veure. I això és cert per les condicions inicials, bueno, per les condicions inicials és el que s'anomena dependència sensible. O sigui, quan tens aquestes tres propietats juntes, és quan dius que un sistema té caos. D'acord? I és el que correspon a aquells dibuixos que sempre feien, que es veuen per internet. Vale, doncs, això és el caos i ara us vull parlar dels moviments finals. Us he dit, què m'interessa a mi saber? Què poden fer els cossos? Quan el temps va infinit o a menys infinit? I això ja ho va estudiar Chassis l'any 1922. Ell va agafar tres cossos, va començar a fer classificacions, aquest pot fer això, l'altre pot fer allò, aquest pot fer... i el que va veure és que bàsicament, aquí us ho poso tot, però bàsicament el que pot passar és que els cossos se'n van infinit amb velocitat positiva, dos se'n van infinit amb velocitat positiva i un a zero, un se'n va infinit i els altres dos es queden quasi amb elipses, o sigui, totes les combinacions aquestes. ¿Vale? Però va veure que hi havia una combinació especial, que és aquesta última, que és que els tres cossos se separen però tornen a juntar-se. Se separen més i tornen a juntar-se. Se separen més, o sigui que és el que anomena els moviments oscil·latoris, que el límit superior de les distàncies entre ells és infinit, però el límit inferior és finit. O sigui que no és que se'n vagin i no tornin mai més, tornen a venir cada vegada. Aquests moviments oscil·latoris a la seva classificació li sortien, però ell no va saber trobar exemples que n'hi hagués d'aquests moviments, d'acord? I, bueno, el problema va quedar obert, no? Va quedar obert fins l'any... Ah, bueno, perdó, aquí el que us volia explicar és que si d'aquests tres cossos ara considereu que dos no tenen massa, en realitat esteu considerant dos problemes de dos cossos, amb problemes de dos cossos ja sabem la solució dels moviments, o són hipèrboles, o són paràboles, o són elipses, és a dir, o se'n van a l'infinit les distàncies tant en el futur com en el passat, o no se'n van mai a l'infinit i estan sempre acotats. Però oscil·latoris no n'hi han amb dos cossos. D'acord? Per tant, el Chassis va preguntar això, no? Amb tres cossos puc tenir oscil·latoris i puc també passar coses diferents al futur que al passat. O sigui, un se'n pot venir d'una cosa acotada i anar-se'n amb una oscil·latòria. O al revés. Es va fer aquestes dues preguntes. I va ser fins l'any... Hòstia, que m'he carregat. Bueno, let's hope that... No, res. M'he carregat alguna cosa, però bueno, és igual. Vale. Llavors anem a l'any 60, hem passat 40 anys. A l'any 60, Sitnikov va veure que aquesta configuració tenia moviments oscil·latoris. O sigui, dos cossos en un pla, la massa tercera és zero, com he dit abans, dos cossos estan en un pla movent-se en elipses i el tercer cos està a la perpendicular. I és molt fàcil veure també que si està a la perpendicular no surt mai de la línia perpendicular. Fins aquí, això és un moviment possible de tres cossos. Ell el que va veure és que en aquesta situació, si l'excentricitat de les elipses era prou petita, hi podia haver moviments oscil·latoris. O sigui, l'M3 podia anar a venir cap a la Z igual a 0, tornar a pujar, tornar a baixar, Z igual a 0, tornar... o sigui, moviments oscil·latoris. Val? Va necessitar l'excentricitat petita. Per què? I això estarà sempre present en tots els treballs, perquè això és teoria de pertorbacions, com us he dit abans. A la teoria de pertorbacions ha d'haver-hi un paràmetre petit per poder fer les coses. I el paràmetre petit aquí és la centricitat. D'acord? O sigui, això és un resultat de Sitnikov de l'any 60. A l'any 73 van aparèixer gent potent, com Moser, i van donar una prova purament dinàmica, que ara després us comentaré una mica, no? Usant eines de sistemes dinàmics d'aquests moviments oscil·latoris, una prova diferent de la que havia fet Sitnikov. Ell va provar d'una forma diferent, usant teoria de sistemes dinàmics, varietats invariants, caos, dinàmica de caos, etc. Va provar el mateix. I aquesta prova de Moser, no la de Sitnikov, la de Moser, és la que tothom que ha trobat moviments oscil·latoris ha fet servir després. És la prova que realment tothom ha seguit. Perquè és una prova més abstracta que quan tens el teu problema només has de veure una sèrie de condicions i si es verifiquen, doncs endavant. No? Vale. Llavors, aquest següent problema que us comento és el més proper també al que nosaltres també hem treballat, que és el problema ara és diferent. Ara tenim els tres cossos al mateix pla. Abans teníem dos en un pla i uns en una perpendicular. Ara tenim els tres en un mateix pla. Vale? El tercer cos tampoc té massa, és un problema restringit.
I aleshores, el que fa el tercer cos, moments oscil·latoris, ara seria anar donant voltes, acostar-se, anar donant més lluny, acostar-se. Això és una foto que he tret d'internet, que segur que no és un moviment oscil·latori, però almenys ho sembla, no? Perquè veieu aquest cos d'aquí, no? Bé, va, bé, cada vegada va més lluny, no? Si penses que cada vegada va més lluny, seria un moviment oscil·latori, d'acord? Aquest resultat, el resultat va ser obtingut per Carles Simó i Jaume Llibre l'any 1980, amb la hipòtesi de que les dues masses, el quocient de les masses, o sigui, que un cos fos gros i l'altre fos molt petitó, eh? El tercer no té massa, eh? Per què? Pues una altra vegada, perquè es feia falta un paràmetre petit, com veureu després a la demostració que us donaré. I nosaltres el vam poder millorar aquest resultat fent servir totes les masses i fent servir un altre paràmetre que està una mica amagat en el problema. Vale, aquests problemes són pel cas restringit, on la massa tercera és zero. Hi ha altres resultats, no n'hi ha moltíssims, d'oscil·latoris, però n'hi ha, i aquí teniu els noms de gent que ha fet coses, sempre per valors restringits o dels paràmetres, de les masses, de l'excentricitat, sempre hi ha algun valor que s'ha de restringir per poder fer servir aquesta teoria de pertorbacions. Vale. Hi ha una altra pregunta, que encara està... O sigui, existència de moviments oscil·latoris, no hi ha molts resultats. Però aquesta pregunta encara n'hi ha menys, que és que si n'hi ha molts o n'hi ha pocs. O sigui, tu proves que hi ha moviments oscil·latoris, però podries dir, bueno, però no sé, n'hi ha molts, tenen un conjunt obert, tenen mesura positiva. Tot això és una cosa completament oberta. I la conjectura de Kolmogorov i d'Alexeev era que havia de ser de mesura zero, això. Ara ja potser hi ha gent que diu que potser no, perquè els moviments oscil·latoris, com veureu, estan lligats als moviments a l'existència de caos, no? I bueno, no és una cosa oberta aquesta, per tant no dic res més, vale. Aleshores, el que sí que tenim aquí és que Arnold digué que aquest era un dels problemes centrals de la mecànica celeste. No només ha fet el de tenir oscil·latoris, sinó de tenir dinàmica caòtica en els sistemes, Vale, doncs l'últim, el resultat que us volia presentar, per fer una mica també de propaganda del grup de Barcelona, no? És aquest, que és un resultat que estem acabant, on ara podem provar l'existència d'aquests moviments per masses qualsevol. O sigui, no fem servir cap massa petita, sinó només fem servir que no són les tres idèntiques. I el que podem veure, bàsicament, deixeu-me que us ho posi a la següent slide, que és més fàcil. O sigui, podem veure que hi ha, bàsicament, això que hi ha aquí, que dos cossos, el que nosaltres podem provar, que dos cossos estan a la zona acotada de l'espai tot el rato i el tercer cos pot fer el que vulgui. O sigui, pot fer també un moviment acotat, pot fer un moviment parabòlic, anar-se'n a l'infinit amb velocitat zero, pot anar-se'n a l'infinit amb velocitat positiva o pot fer oscil·latoris, o sigui, pot anar donant voltes i cada vegada anant més lluny i tornant. Aquest és el que nosaltres hem pogut provar, junt amb el Marcel Guàrdia, el Pau Martín i el Jaime Paradela, que està per aquí, però ja s'han anat a buscar el pòster. Vale. Aleshores, bàsicament el que nosaltres veiem aquí és això que s'anomena la dinàmica simbòlica, que us resumeixo molt ràpid, que és, tu agafes una secció, aquí per exemple aquesta, pi, i mires cada vegada que el cos Q2 passa per pi. Cada vegada que passa per pi, tu comptes quantes voltes han fet el Q0 i el Q1, quantes revolucions han fet. Va? I el que veus és que, i cada vegada, per tant, li vas posant un numeret, N1, N2, N3, N4, cada vegada que passa. I el que veus és que pràcticament tu pots inventar-te una successió de números i sempre hi haurà una solució d'aquest problema que dona aquesta successió de números. No és exactament veritat el que acabo de dir, perquè el que us diu aquí és que l'NK, o sigui, per qualsevol omegas que tu triïs, l'NK és L més omega K, perquè el que no pots agafar és una successió de números molt baixos. Molt baixos voldria dir 1, 1, 1, 1, 1, perquè el nostre Q2 ha de passar una mica lluny dels primaris. D'aquests dos, perquè com que ha de passar una mica lluny, el temps té un mínim, que aquest mínim hi ha de ser-hi, no? Per tant, diguéssim, el temps que triga el Q2 i les voltes que donen els altres dos és el mateix, no? Bàsicament. Aleshores, el que tens és que hi ha un mínim número de voltes que s'ha de passar, però a partir d'aquí, qualsevol cosa que vulguis. Per exemple, si tu tries 33, 33, 33, 33, 33, què voldrà dir això? Que cada vegada que el Q2 passa per aquí, aquests fan 33 voltes. I això és una òrbita periòdica, de fet, del sistema. Tots tres cossos estan a la mateixa posició i això és una òrbita periòdica. Si tu tries una successió que cada vegada sigui més gros el número, 33, 35, 40, 80, què voldrà dir això? Voldrà dir que el cos Q2 cada vegada triga més en tornar. Triga més en tornar, però els altres tenen temps de fer més voltes, no? I això són les òrbites oscil·latòries, perquè cada vegada triga més, però sempre torna, d'acord? Per tant, la dinàmica aquesta simbòlica ens dona l'existència de les òrbites oscil·latòries i de totes les altres. Aquesta és una mica la idea. Aleshores, ja per acabar, ara us explico per què us he dit
Totes aquestes coses d'òrbites oscil·latòries estan basades en les idees de Moser. Aquest tercer problema que us he posat, més general, és una mica més difícil, però les idees bàsicament estan allà. I les idees de Moser són les que explico aquí. O sigui, tu tens un problema, no? Un sistema d'equacions diferencials molt gran. Tu vols estudiar unes solucions que se'n van molt lluny. Molt lluny vol dir que se'n van a prop d'infinit. Val? Per tant, el primer que vols fer és que l'infinit sigui una cosa tractable. Per tant, el que fas és un canvi de variables que l'infinit el posi al zero. I això són les coordenades de McGehee. McGehee va fer un canvi de variables que posa l'infinit al zero i és 0, 0, perquè aquest 0 és la posició, passa l'infinit al zero i aquest 0 és la velocitat, perquè volem que se'n vagin a l'infinit amb velocitat cada vegada més lenta perquè puguin tornar. Per tant, és l'infinit parabòlic, que es diu. Amb aquestes coordenades, ara el 0, 0 representa l'infinit. Llavors, quan s'estudia un sistema dinàmic, quan s'estudia una equació diferencial, és molt poc pràctic estudiar el camp, les solucions. És més pràctic que fa una secció de l'espai per on passin les solucions i cada vegada que les solucions passen per allà, t'apuntes on el que donen, no? I això et dona una aplicació, un mapa, amb una dimensió més baixa. Val? En aquests problemes que estem parlant, els més senzillets, aquesta aplicació té dimensió 2. O sigui, tens una aplicació del pla en el pla que et diu què fan les solucions cada vegada que passen per un cert lloc. Clar, a l'infinit és un punt fix a l'infinit, perquè si tu estàs a l'infinit, tu de l'infinit no surts. Per tant, amb aquest canvi de variables que hem fet, a l'origen sempre va parar amb ell mateix. Per tant, a l'origen és un punt fix, que es diu, de l'aplicació. I aleshores tu el que has d'estudiar no és a l'infinit, perquè l'infinit ja saps el que fa. Tu vols estudiar les coses properes a l'infinit, o sigui, tu vols estudiar el que passa al prop del 0, 0. Llavors, el primer que veus és que hi ha unes varietats, i aquí entra tota la artilleria dels sistemes dinàmics, hi ha unes varietats invariants, o sigui, en aquest cas serien corbes, que es diuen estables i inestables, que el que tenen la propietat és que quan tu agafes un punt aquí, la imatge torna a estar aquí, són invariants, i es van acostant al 0, 0. Hi ha la varietat inestable, que fa el contrari, els punts d'aquí s'allunyen del 0, 0. Aquestes varietats es diuen estables i inestables i són tan regulars com el flux. Si el flux és analític, són analítiques, si el flux és, en fi, en general, són tan regulars com el flux. En aquests problemes tenen una mica de cosa, però anem a dir que són regulars. Val? Llavors Moser va dir, vale, això sabem que és veritat. Aleshores, ara, anem a agafar, us he dit, tots aquests problemes tenen un paràmetre petit. Anem a agafar aquest paràmetre igual a 0. En aquests problemes és la segona massa. Quan tu tens tres cossos, un ja tenia massa 0, aquí en tenies un massa M1 i massa M2. Si aquest M2 tampoc té massa, el teu cos petit, el cometa, o com li vulguis dir, només estarà afectat pel gros. Per tant, en realitat, tornes a tenir un problema de dos cossos. I el problema de dos cossos hem vist abans que era integrable. I això es reflexa en que el punt fix, que era el 0, 0, la veritat estable i inestable coincideixen. Què vol dir això? Aquesta solució què seria? Seria una solució que en el més infinit se'n va cap a 0 i en el menys infinit també. Que és la parabòlica. La parabòlica era aquella solució que s'anava a l'infinit amb velocitat 0 i tornava també en el passat. No? Per tant, això ens dona que les varietats coincideixen. En llenguatge estable, això es diu una varietat homoclínica, i això és el que tenim quan aquest paràmetre M2 és 0. Però nosaltres no tenim el paràmetre M2 0, el tenim diferent de 0. Ara hem d'estudiar què passa si el paràmetre és diferent de 0. I el que veus, bàsicament, és aquest dibuix. O sigui, el que veus és que les varietats que abans coincidien, ara no coincideixen, i has de demostrar que s'intersequen transversalment. En aquest cas són corbes, per tant el dibuix és molt fàcil, no? Has de demostrar això. I això és teoria de pertorbacions. Aquí tu tens que fer servir algun paràmetre petit, alguna cosa de que el teu model era proper a l'anterior, etc, etc. Això a vegades és una part una mica dura de la prova que estem presentant, depenent del problema. Hi ha problemes que és més fàcil, hi ha problemes que és més difícil. Un cop has provat això, hi ha una propietat que la resumeixo molt ràpid, els que en sabeu ja en sabeu i els altres és igual, diguéssim, és que un cop s'han intersecat una vegada, s'intersequen infinites vegades, perquè clar, aquest punt està a les dues. La seva imatge també, perquè són invariants. La seva imatge quadrada també, la seva imatge cúbica també, i enrere també. Tots els iterats d'aquest punt i totes les seves preimatges han d'estar a la intersecció. Per tant, la intersecció es va doblegant, doblegant, doblegant. A més, hi ha un resultat que es diu el lambda lema, que hauria d'estar per aquí escrit a algun lloc, potser a la pàgina següent, aquí, que diu que quan aquesta intersecció és transversal, quan t'acostes, amb la direcció que vulgueu, quan t'acostes cap aquí, una intersecció transversal es va estirant i acumulant l'altra varietat. I això fa aquest dibuix que veieu aquí.
Llavors, aquest dibuix que veieu aquí, si vosaltres feu una abstracció i agafeu aquí un petit rectangle i alitereu molt, el que passa és que veiem aquest dibuix altre d'aquí. O sigui, amb un trosset de, amb un rectangle que rodeja la varietat, si vas iterant, es va estirant i es va doblegant sobre ell mateix. I aquest és el model que Smale, un altre matemàtic cèlebre dels sistemes dinàmics, va fer, o sigui, el que li deia la horseshoe map. Es va donar que quan hi ha interseccions entre varietats estables i inestables, bàsicament tens això. La horseshoe map és, tu vas amb un quadrat, l'estires i el doblegues sobre ell. I aleshores estudies què passa amb els punts que sempre es poden anar iterant, en fi. Aquest és el model, diguéssim, paradigmàtic de caos. Ell va provar que aquest sistema té caos, o sigui, té les tres propietats que us he dit abans, dependència sensible, òrbita densa, òrbites periòdiques, etc. I a més a més va veure que sempre que una varietat estable i inestable s'intersequen, es produeix això i per tant hi ha caos. En aquests problemes que us explico hi ha una mica més de teca que fer, però bueno, bàsicament les idees són aquestes. Aquestes són les idees de Moser, ja us he dit. Moser va donar unes idees que tothom ha fet servir. Aquestes són les idees. Perquè un cop has provat que aquestes varietats s'intersequen, què són les òrbites oscil·latòries? Però les òrbites oscil·latòries... Hosti, aquests, tio, no es pensen mai, eh? Quan té aquesta, aquí hi ha el conjunt aquest que ara no veiem, no? Però hi ha, les òrbites oscil·latòries és aquesta òrbita densa que fa. És una òrbita que va bé, cada, donant voltes. Això és una cosa invariant, recordeu? I aleshores, clar, recordeu que aquest punt era l'infinit. Per tant, aquesta òrbita es va acostant a infinit, però per altra banda sempre va per allà també. Per tant, també està a la part finita de l'espai. Per tant, aquesta conseqüència de la dinàmica caòtica és l'existència d'aquesta òrbita oscil·latòria. Per tant, en tots aquests problemes, d'una manera o d'una altra, sempre tens que acabar provant que les varietats intersequen, sempre tens que acabar provant que es fa aquesta dinàmica de la horseshoe i que, per tant, tens caos. Val? És una mica el que jo us volia explicar avui. Aquí, ah no, perdó, aquí no, a la següent pàgina. Bueno, aquesta és una mica també un altre dibuix que pretenia ser això. O sigui, no és que, això seria com a l'infinit, però ho heu d'aixafar tot, eh? O sigui, tot aixafat. Però veieu, aquesta és la varietat inestable que s'interseca amb l'estable i llavors la línia lila seria l'òrbita oscil·latòria, que mai arriba a l'infinit, però s'hi acosta molt, eh? Tota l'estona. No sé si ajuda més aquest dibuix o no, però bueno, aquesta és una mica la idea. El problema que us he dit de tres cossos, aquest que us he dit que fèiem ara nou, la dimensió és més alta. No pots reduir a un pla. En realitat has de reduir una aplicació de dimensió 4. Provar tot això és una mica més dur, però anem a dir que més o menys, després de patir una mica, doncs ho hem aconseguit. I per acabar, bueno, ja us he dit que parlava del sistema solar al principi de la xerrada, i això no és el sistema solar, perquè aquí està agafant dos cossos i un que està més lluny, no? Diguéssim. Què se sap del sistema solar? Pues no se sap encara massa cosa, no? Bueno, hi ha resultats d'estabilitat pel sistema solar. Bueno, estem fent un cursos a l'autònom aquests dies que van d'això, no? Però es pot dir que donat unes posicions, tu pots saber si aquestes posicions estaran sempre allà o no, no se sap. Però sí que hi ha un treball molt interessant de Jacques Lascar, del Bureau de Longitud de París, un astrònom molt bo, que va fer una simulació a temps molt llarg, amb bones eines numèriques, del sistema d'Inner, de format per Mercuri, Venus, la Terra i Júpiter. No? I volia acabar una mica la xerrada posant-lo, perquè és una mica interessant. Això està comptat amb molts i molts i mils i mils i mils d'anys. No? Aquests són al mig teniu el Sol. No? Al principi els planetes van fent, es van movent, arriba un moment quan passen no sé quants anys aquí estan ja, els plans de moviment es comencen a moure també, veieu? I aquí diu, bueno, no passa res particular als primers hundreds of myriads, però arriba un moment que, ja comença a haver-hi les interseccions entre les òrbites. Interseccions a les òrbites són possibles col·lisions. No vol dir col·lisions, les òrbites poden intersecar i no estar els dos planetes al mateix lloc al mateix moment, però bàsicament el que ell veu és que sí, que efectivament arriba un moment que aquests quatre planetes es comencen a desestabilitzar, que les col·lisions poden ser possibles, veieu? I que es poden xocar Venus i Mercuri, Mars i la Terra, i al final ja, i inclús poden arribar a xocar, diu aquí, Venus i la Terra. I bueno, bàsicament això és el que ell veu amb aquesta simulació feta amb cura, és un càlcul numèric acurat, no és una cosa, bon, i aquí us diu el dibuix xulo, no? Quan Mars
Jugar amb la terra. Quan Mars... Aquesta és la possibilitat número 1. La número 2 és que Mars passi de llarg, però aleshores vingui Venus i també xoqui. Eh? Bueno, m'ha fet gràcia acabar amb aquest vídeo perquè és divertit. Abans no arribem aquí i ja ens haurem carregat moltes altres coses, o sigui que no hi ha perill. Bueno, és un problema molt interessant entendre l'estabilitat del sistema solar, molt difícil, però bueno, comença a haver-hi resultats i eines i potser per models més o menys senzills s'acabarà fent alguna cosa. Sí, segurament ho he entès malament, no? Però has explicat el que feu quan la M2 és petita, però el teorema diu... No, no és perturbatiu en la M2? Exacte. Vale, però com ho feu? Ok. Ja, però com... Ja, llavors ja no és perturbatiu, no? Vale. O si vols, el moment angular total és gros, que és el costat del moviment. Aleshores, aquest és el paràmetre. El cas que és un paràmetre més circular, perquè quan el tercer està lluny, en primer ordre que veu els dos coses com si fossin un sol cos. Per tant, és un tubodic. El preu que pagues és que quan els cossos giren, tens aquest moviment que és molt lent i aquesta rotació que és molt ràpida. Llavors tens una perturbació que és petita, però té alguna altra pregunta? No? Ho has explicat molt clar, sí? Aquestes òrbites que trobeu en teoria, no? Entenc jo que fan totes aquestes coses i que oscil·len i que podríem fer-ho fins a l'infinit, etc. Hi ha alguna evidència de que existeixin en l'univers? Clar. Clar. Sí? No? El que sí que hi ha evidències és que n'hi ha caos en el moviment de 25 cossos. Que estem allà. Sí, bueno, en fi, hem tingut mala sort. No, que hi ha altres... El nostre model de les òrbites oscil·latòries i el caos que es crea allà, no, però hi ha altres models més propers als punts L1 i tal, que allà sí que es poden veure altres caos més visibles, diguéssim.